Barcelona revisarà si Fèlix Millet, Jordi i Gemma Montull i Daniel Osàcar continuen en llibertat fins que la sentència sigui ferma o bé se'ls apliquen mesures cautelars, com demana la Fiscalia. Dimarts, els lletrats del Parlament tindran enllestit l'informe sobre els terminis de la investidura. El mateix dia, Esquerra porta al Congrés una moció amb la intenció que els diputats es pronunciïn sobre el futur de Catalunya i també insta a establir un diàleg bilateral. També dimarts, dia 6, la justícia britànica dirà si retira l'ordre d'arrest contra Julian Assange. Fa 5 anys i mig que es va refugiar, com saben, a l'ambaixada de l'Equador, a Londres. Dijous, partit de tornada de Copa, València-Barça. Divendres comencen els Jocs Olímpics d'hivern a Corea del Sud, que es disputaran fins al 25 de febrer. I dissabte comença el Festival Internacional de Màgia de Badalona. Ara molt pendents del temps i tot seguit 30 minuts emet Mercats Oberts, un reportatge sobre els mercats municipals de Barcelona i les exigències del consum actual. I després un altre capítol de bon humor i l'estrena del Divan amb Sílvia Coppola, un programa d'entrevistes íntimes que presenta a Catalunya Ràdio i que ara arriba a TV3 conversant amb Teresa Gimpera. Ens acomiadem ja donant la benvinguda a una setmana de disfresses amb l'arribada del Carnaval. Que tinguin una molt bona setmana. Adéu.